Clugares són unes aplicacions per iPhone i per Android que el que busca és donar una facilitat a l'usuari per poder trobar llocs on consumir aliments ecològics, no? Ja siguin botigues, restaurants, mercats o fires. Per l'usuari final, principalment és el facilitar-li el trobar, no? Quan tu comences, jo per exemple, quan vaig començar a consumir aliments ecològics no sabia on havia d'anar, no? Vas a una botiga normal i normalment no en tenen, no? Llavors el que et facilita és això, ràpidament tu obres l'aplicació i sabent on tu estàs et diu els llocs que hi ha a prop teu on pots anar a consumir aquests tipus de producte. Clar, a part d'ajudar els usuaris, també ajuda els propis comerciants i els propis restaurants, no? És una manera que ells també es donguin a conèixer perquè, això que dèiem abans, no? Els usuaris els poden trobar, per tant, a ells els interessa que els trobin, no? Llavors és una manera de generar-los nova clientela, no? També.